Ho explica vostè, si vol. Bé, doncs vull dir que l'aigua passava per aquí, sí. Fins on va arribar l'aigua? 2,60 metres. Uau! Veieu? Bon dia, senyor Truitas. Doncs ja estem a l'Albi, de fet fa molta estona que estem, però hem estat fent el vermut amb uns amics. Tenim un dia excepcional, dia 30 de desembre, i una temperatura ideal. Com veieu, l'àrea està ben plena, en un altre moment us l'ensenyaré, perquè ara ens anem a dinar. Anem al casal del poble, on te fan unes racions molt bones. Vinga, fins ara. Senyor Truitas, hem dinat aquí al casal, està a 5 minuts de l'àrea, i hem dinat super, super bé i molt bé de preu. Les racions són enormes, o sigui que podeu venir amb tota la tranquil·litat i tot boníssim. Una recomanació de la Pelotilla. Doncs, després de la comilona, hem sortit a fer una volta i estirar les cames. Estem a dalt de l'Albi, on trobem aquest castell del segle XII, tot i que va ser reformat al segle XVI, per tant, té influències medievals i renaixentistes. El que passa és que està tancat. Em sembla que no es pot visitar. El castell era propietat dels barons, que tenien les terres del terme de l'Albi. La primera referència data de l'any 1179, en un conveni establert entre el rei Alfons el Cast i Guillem de Cervera. Es va construir en estil romànic i després gòtic. Aquest edifici de darrere és l'ermita de Sant Cosme i Sant Damià, que són els sants patrons de l'Albi. Evidentment, està tancada. L'ermita de Sant Cosme i Sant Damià, també coneguda com l'ermita dels sants metges, és d'estil barroc i va ser construïda entre els segles XIV i XVIII. El seu interior ha patit moltes modificacions i a l'exterior destaca la porta dovellada de la façana i el campanar octogonal. El cargol és l'animal de l'Albi. El trobareu a escultures, el trobareu a baranes, a teulades, inclús en els llums de Nadal. I, evidentment, és un dels plats gastronòmics del poble. L'Albi és terra d'oliveres i es produeix un excel·lent oli d'oliva verge extra directament dels camps dels pagesos locals. Hi ha tres molins on podeu comprar l'oli d'aquí: Albium, Casa Torres i Molí del Set, que és on ens dirigim ara. Cara de tres. Sí. Has de passar a la ITV amb aquesta matrícula. Estem al molí d'oli del Set, a les afores de l'Albi. Aquí podeu comprar oli de la zona, boníssim, qualsevol oli que compreu per aquí. Segur que és excepcional, i vi i potser algun producte més de la zona. Ara entro a dins, em poso la mascareta i ho mirem. Thank you.
Ara ens faran un tast d'oli amb pa, pa amb oli, i pa amb oli i xocolata. Les jovenetes que tenim. I aquesta és la coroneca, aquesta és grega. Aquesta és l'oliva grega, és una petiteta llargadeta, que també la tenim plantada en altres aquí, eh? Pa, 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 pa. Estem fent la cata. Ens ha tret un parell d'olis que encara no es comercialitzen, que estan d'amor. Un de picant i un altre de llimona. El tindran llest pel febrer. Imperdible, heu de venir aquí, Molí el Set, i comprar oli de llimona. Us encantarà. Doncs ja anem carregats d'oli cap a l'àrea, que tenim un trosset. El 22 d'octubre del 2019 el recordaran sempre aquí i amb altres pobles de la zona, perquè el riu Francolí i d'altres es van desbordar. De fet, aquí hi ha un lletrero que indica fins on va arribar l'aigua del riu. Fins aquí. Va fer molt de mal, evidentment, perquè va fer moltes destrosses a nivell agrícola, a nivell de cases, d'habitatges, però bé, ja la natura no es pot aturar. Esperem que no passi mai més. Ho explica vostè, si vol. Bé, doncs vull dir que l'aigua passava per aquí, sí. Fins on va arribar l'aigua? 2,60 metres. Uau! Veieu? Exactament, no ho sé, és el que està dit, sí. L'aigua baixava aquí al carrer Major, soroll, però tot. I això d'aquí baix, aquí baix, aquesta plaça, és un pou. I nosaltres anàvem vient amunt, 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 fins que es va tapar del tot, aquest pou no es veia. Fins a dalt. I aquí baixava de tot. Dipòsits dels gasolls... Venien en aquest sentit? No, no, avall baixava. Avall. Baixava avall. Uh-huh. Perquè li explicaré més una anècdota molt grossa, és aquí. L'aigua anava ran de ser, ran de Bordillo, o de Vorera, més ben dit en català així. I en sec se va sentir, patam! I aquesta porta de fusta d'aquí, tan maca, perquè era maca, però ara és més nova, aquesta porta es va rebentar. I va sortir, va entrar l'aigua del riu. Va venir, va entrar i va sortir per aquí. I a part d'aquesta porta, altres cases, els hi entrava l'aigua d'aquell costat d'allà, de la força del riu, i venia cap aquí. Mare. Aquesta igual, i ara... allà ja veu aquesta porta, allà passant aquí de pedra, allà se van empotrar, ja diu el meu fill, dos cotxes empotrats, putats aquí, va rebentar la paret de pedra. Mireu quina plaça més maca. Llàstima de cotxes. Allà dalt, l'església parroquial. Ei, somiatruites! Bon dia. Bon dia. Estem a l'Albi, hem fet algunes compres per acabar de passar l'any i ara us ensenyaré ràpid al poble. Veniu? Vinga, que ens anem. Doncs ja m'he arribat a l'església. Déu-n'hi-do com cansa això de córrer.
A veure si fem una altra volteta i acabeu de veure tot el poble. L'església parroquial de Santa Maria data del segle XVIII. És d'estil renaixentista i té la façana barroca. A dins hi ha una cripta dels barons de l'Albi. Doncs, així de ràpid, hem arribat a la plaça de la Bellesa. Hi ha un monument pels avis del poble i darrere meu, ara quan em giri, hi ha la casa de la vila, aquest edifici d'aquí. Ostres, heu vist que estret? Em sabia dir que aquests vídeos mereixen una mica, però espero que us hagin agradat. Encara ens queda accedir al call jueu, no sé si queda gaire del call o només la porta d'accés. Anem a veure-ho. Estem accedint pel carrer del call, el que era l'antic call jueu. Ara ens ho agafem amb una miqueta de calma. Doncs em sembla que això és tot per avui a l'Albi, una vila molt recomanable per visitar. Fan visites guiades els dissabtes, us portaran a veure l'Espiral, que és un lloc així amb un cert misteri que nosaltres no l'hem trobat, però bueno, potser algun altre cap de setmana podem venir un dissabte i veure-ho amb calma. Hi ha moltíssimes coses interessants per veure-ho. No ho superveu. Darrere meu, la cooperativa de l'Albi. Com veieu, és un edifici d'estil modernista, com molts es van fer per la zona, per Lleida i Tarragona, les catedrals del Vi, que són magnífiques. Actualment aquí dins, a part de la cooperativa, hi ha una agrobotiga de Bonària. Venen bàsicament productes pels ramaders i pels agricultors de la zona, a part d'alguna altra coseta més. Els productes de la terra d'aquí què són? Bàsicament oliva i, per tant, l'oli, ametlles i vi. Qualsevol d'aquests tres productes els trobareu per aquí, són excepcionals. Doncs aquí hi ha l'àrea d'autocaravanes de l'Albi. Aquí hi ha en Xavier, potser no es veu. Tenim barbacoes. Hola, cariño. Hola. Ai. Què fas? Ah, secret, que després tot se sap. Ja ho saps, el que faig. De moment? De moment, escalfar l'oli. Bones. Ei, jo faig com tu, eh? Què estàs fent aquí?
distància. Ara anem cap a la zona de canvi d'aigües. L'únic una miqueta raro és que aquí es buiden tant les aigües grises com les negres. S'ha d'aixecar la tapa i buidar-ho. I aquí tenim les aixetes per netejar el poti i a l'altra banda per omplir. I tenim una zona de pícnic a l'ombreta que s'està de meravella. I tot això a 5 minuts del poble. Moltíssimes gràcies a l'Ajuntament. És el darrer dia de l'any i a la tarda, uns quants, decidim anar a fer un tomb pels voltants de l'Albi. La llum daurada del capvespre convida a jugar amb les ombres i els reflexes. Ens acaben de portar una ampolla de cava de l'Ajuntament per celebrar el cap d'any i per agrair-nos que hagin vingut a l'Albi. Que guai! Gràcies a vosaltres per haver vingut aquí. Apa, que sortireu al vídeo. Gràcies, que us ho passeu bé. Què diu en Xavier que està obert? Anem a veure si podem colar-nos.